Des del passat mes de maig i fins l'octubre, Calella repeteix l'experiència de la platja de gossos per segon any consecutiu. Torna a estar instal·lada a la platja gran, prop de la caseta de la policia local, i compta amb una superfície de 2.000 metres quadrats. I quan fa tot just un any que es va estrenar, el 10 d'agost del 2022, l'Ajuntament en fa una valoració molt positiva. Hem aconseguit això, no? Doncs que una platja tan gran com és la de Calella, no? Que tenim 3 quilòmetres de platja, doncs s'hagi aconseguit una convivència entre els banyistes que venen doncs, per viure, gaudir de la platja, i aquells que ho volen fer amb les seves mascotes. No? Era una reivindicació, això es va fer. Com a novetats, la platja ha augmentat la seva superfície, s'ha ampliat amb 6 metres, més a prop del bot de l'aigua, i s'han instal·lat unes portes amb tanca i passador per millorar la seguretat dels peluts, però també dels vehicles que passen pel passeig. Per damunt de la platja i tenim trànsit rodat. I això què vol dir? Que les portes estaven obertes i algun gos podia sortir i creuar, per diguéssim, el camí on hi passen cotxes, no? I això doncs ara mateix fa 3 setmanes que el que vam fer és posar unes portes de seguretat, que vol dir que aquell propietari dels gossos que ve a la platja doncs ha d'obrir aquesta porteta, entra, i veiem doncs per això, no?, que un gos sol no pugui sortir. I una de les altres millores que el govern municipal volia implementar era la instal·lació d'una dutxa per a persones en aquesta àrea, una mesura que la sequera ha impossibilitat i que la deixen al calaix fins l'any vinent. En aquesta platja ja tenim clar que aniria una dutxa de gossos i una dutxa de persones. Per què? Perquè no pot ser que si tens aquesta zona acotada a l'estiu i a fora està prohibit que hi vagis amb un gos, doncs que la persona que ve amb la seva mascota per dutxar-se, per treure's la sal, hagués de sortir de la platja i anar a la dutxa al costat amb el gos incomplint la llei, no? La prova pilot duta a terme l'estiu passat va estar molt ben rebuda pels usuaris i és per això que ha propiciat la seva repetició.